Vaig de servidora de cony. Camina! Deu paso al frente y respira. La veritat és que no m'ho agrada molt. No crec quedar-me gràcies a vosaltres. M'adormo la mà per fer-li una masturbació a la meva parella. No és una cosa que a mi m'agradi, la de cagar-me al pit, però clar, al final jo sóc el que em cago, saps? No el que té la merda a sobre. Houston, tenim un problema. El Jerry havia d'arribar a temps pel programa d'avui, però la cadira continua buida. Aquesta nit estarem en directe des de l'aeroport per rebre la superestrella del nostre programa. Sí, ho sé, tots pensàvem que la superestrella era jo, però ja veu que el guionista no pensa el mateix. En fi, comencem. Sí? I ara sóc addicte a climes. Em sento atret per tot el que és efímer. Si de veritat aquest món s'està acabant, millor que ens pilla a tots. Follem, i és que ara reprenc el climes. Estic viciat a tot el que és efímer. Si el que ens espera és la fi del món, que arribi ja i que em trobem fent l'amor. Molt bona nit. Molt bona nit. Molt mala nit. Molt bona i inesperada nit. Perquè... Molt bona i inesperada nit. Alerta Medusil. Sí. Alerta Geril. Sí. Un dia més. Què fas tu aquí? Ah, això em pregunto jo, això em pregunto jo. Jo m'he despertat aquest dia tranquil·líssim. Pol Policlin. Què fas en aquest plató? És el que em pregunto cada setmana. L'únic que normalment m'ho pregunto mentre faig la meva feina habitual. I sí, avui ja estic fent... Sí, en directe aquí a la sí, càmera. Sí, una feina encara més... que s'entén menys que la Jerry meva feina Carriberri. Habitual. Jerry Carriberri, on estàs? On està el Jerry Carriberri? Jo no ho sé. M'agradaria saber on està el Jerry Carriberri, perquè aquí no està. Jo acabo d'aparèixer fa 2 minuts aquí i m'han dit que presentava. Llavors... Cala. Necessitem respostes. Cala. Tenim el Cala connectant a l'aeroport. Què està passant? Efectivament, hem vingut aquí a l'aeroport perquè no tenim cap informació del Jerry, no ens ha enviat cap missatge i estem així en la porta d'entrada per veure si sabem què ha pogut passar. No hi ha cap informació del que ha passat amb el seu vol. I estem així, a veure si arriba i es pot trobar amb l'Alberto i la Maria, o no arriba. Però espera un segon, clar. Encara, espera un segon. Primer de tot. Per context una mica. On està el Jerry? O sigui, d'on venia el Jerry? El Jerry, en teoria, està tornant de París en un avió que no sabem on està exactament. Però que no sabia que tenia programa aquest tio avui. Bueno, jo crec, igual ho sabia, igual li ha passat alguna cosa. No sé si s'ha retrasat el vol. Sí, ell ha vingut a posta pel programa. Clar. I tindria que haver arribat a les 20:30, però no sabem el que ha passat amb el seu vol, ell no contesta missatges, i per això hem vingut així, a veure si podem aconseguir alguna informació. Però a mi això em fa una mica de pinta d'aquesta persona que intenta allargar una mica les vacances, no? Un diumenge, bueno, si farà veure que estigui una mica malalt, que tinc com vòmit... Com estigui fent això, m'encarrego jo... De fer el que hauria de fer. Això no és sèrio. Això no és sèrio. Bueno, t'acomiadem ara un moment. Cala, ens vas informant quan passi alguna cosa. Sí, és que passa no alguna sé, cosa. Jo estic una mica preocupada. Potser aquest home ha de dormir aquesta nit a l'aeroport. Bueno, doncs vés-te posant còmode, Cala. T'enviarem unes pizzas mentre... la gent està sortint per la porta, però en Jerry no surt. Mare de Déu. No està. Bueno, moltes gràcies, Cala. Seguirem connectant. Bueno, i ara què? Pues jo què sé, que estàs bé tu, almenys, estàs viu. Bueno, sí, m'han donat de sopar, crec que després em cobraran, però bueno, estem bé. Sí, passi el que passi, tirarem endavant. Bueno, doncs seguirem amb el programa endavant, veurem si el Jerry apareix o no apareix. Us recordem que la festa sigue, Show Must Go On, i tant, ens i podeu tant, seguir vamos. A les xarxes socials, al Tindercat, @tindercat, també @someva_ tenim, bueno... TikTok, Instagram, tot això, molta ens seguiu, coses, ens doneu un like, masses ens coses. Comenteu, un mua, us estimo, saps? Ah, sí, i això és important, si us voleu apuntar al càstig, apunteu-vos al càsting. He dit el càstig? Em sembla que deies si us voleu apuntar al càstig. No, si, és un càstig, si fa, no fa. És un càsting, és molt divertit. Tenim gent que us mirarà i decidirà a veure com veniu. Però és gent molt agradable. Entre 18 i 30 anys, és el que hi ha.
I tenim avui també consultori. Ah, sí. No, és que jo crec que el nostre director embogeix. Cada setmana decideix fer més coses en aquest programa. 30.000 coses, efectivament. I tant, al final acabarem. Jo bueno, ballant... us comunico sí. aquest telèfon del consultori, si voleu enviar-nos consultori pues, de coses de relacions, de sexe, de històries. Tenim el telèfon 650 47 70 52. Mireu que bonic que està en aquí. En alguna banda d'aquí, sí. Mira. Efectivament. Ens podeu enviar àudios, ens podeu trucar. De tot. Ens podeu enviar fotos. Bueno, igual no. De tot tipus de fotos. De tot. De quin tipus de fotos? Bueno, o sigui, sota la seva responsabilitat. Després això sortirà per programa. I això ho hem de veure nosaltres, també. Clar, clar, clar. Però bueno, avui el plat fort, però, Pol... Que no sóc jo. No. No, és si que has dit el plat fort, no. Pol, llavors sí. Hi ha una coma entre mig. No, és que avui tenim... Vale. Si m'apures tres... Tres... Tres, tres, tres. Plats forts. Tres plats forts. Un ets tu. Bueno. Bueno. Però els dos plats forts d'aquesta nit de debò són l'Alberto Gadel, que ve a conèixer per a trobar l'amor, i la Maria Hein, que ve a fer de Cupido. No, això sí que són plats forts. Avui... I no tu, que tu et ve cada setmana. No, ja ho sé, ja en tens vist. Però avui és que tenim una autèntica alineació de luxe. Clar. Però bueno, i res, i això, que cada setmana més i millor. A tot això, què? Hem de repassar la cita de la setmana passada. Ai, sí. Em temo. Jo tinc ganes de veure-la. Mireia, hola, ens escoltes? Hola, sí. Molt bé. Tenim ganes de veure aquesta cita, com va anar. Sense fer-nos així molt spoiler, què tal? Com t'hi vas sentir? Bé, molt bé. Bueno, va ser entretingut. Home, spoiler no ha fet. Bueno. No l'ha fet? Has de donar una bona resposta. Però et va sentir bé? Va fluir la cosa? Sí, bueno... No sé, suposo. Bueno, correcte, no? Sí, no, resposta estàndard. No cal donar-li més voltes. Vull dir, podem veure la cita i descobrim com va anar tot plegat. Anem a veure la cita, a veure què ens expliquen. Qui consideres que porta el timó dels dos? M'agrada ser-ho a mi, vull dir, sol ser jo. Anar xerrant i anar passant l'estona. Se la veu una persona molt exaparante. Des del programa ens han dit que havíem de portar un tàper. Bé, prova-lo. Ok. Normalment no hi ha queixes. Escolta, la recepta d'això on està? O sigui, està... I ningú s'ho espera. El plat de la Mireia m'ha semblat... No m'ho esperava, la veritat, la combinació que ha fet amb la truita i la botifarra negra. Alguna pega? Sí que allò del baix en sal potser condiciona una miqueta, però jo crec que ja amb la botifarra negra li dona com aquest extra de sabor, saps? I ho has niquelat, eh? O sigui, felicitats. Esmuseu. Però molt bo el tàper. Sí, no, feia bona pinta, escolta'm, i això... És molt idíl·lic, no, aquest plan? Anem a agafar una barqueta, anem al parc de Ciutadella... Ella, un tupet... Amb la manteta, patatim, patatam... Tu, quin plan li prepararies a la teva parella, així, per portar una cita... Aviam, és que jo sóc molt pèssim amb això, sóc molt mal cuiner. Clar, i a més, jo tinc un problema, i és que la meva parella, ara ja, entrant en intimitats, però la meva parella té una mica el paladar de fusta. Què vol dir això? Que no li agraden masses aliments. Però li agrades tu. Bueno, sí, de moment sí. De moment m'aguanta encara. De moment t'aguanta. Que ja és algú. Clar, jo et diria que com a tàper, així, a més per emportar així fresquet, ara que comença a venir la calor, a mi m'encanten les amanides de cigrons. Home! Però jo sé que li faria i ho vomitaria probablement. Una amanida de pasta, igual. Una amanida de pasta, també. És poc sofisticat, però sempre entra bé. Ja. No ho diguis, no ho diguis. S'estan dient coses, però no cal reproduir-les. I tu, Carla, què? Què faries? Què portaries a la teva parella? Molt bona qüestió. Jo crec que, a veure, uns macarrons mai fallen, perquè mai poden fallar, i cada persona té un estil de fer macarrons diferents. Això també és una qüestió. Ojo aquí, que si amb tonyina, que si amb carn... Amb tonyina, uns macarrons... T'ho juro, els macarrons amb amara són amb tonyina. Ai, per favor. Ei, t'ho juro que estan boníssims, els macarrons no són amb tonyina. Que sí. No són amb peix, són amb carn. Bueno, es poden fer de totes maneres. O vegetarians... Clar, és que aquí t'has fotut amb un jardí tu sola, No, m'he ficat en cap jardí. Jo hi sé sortir dels jardins. Cancel·lada. Fantàsticament. Doncs això, uns macarrons, o si em sento així més gourmet, un arròs amb verdures.
Collons! Molt bé, doncs fantàstic. Escolta'm, tenim el xat per aquí que va com un tren. Tenim el xat per aquí, però espera que ara no el tenim sí, per no, aquí. Sí, no, el tenim allà, el tenim allà. Ah, sí que el tenim, sí. Aquí hi ha una persona que ens diu que com a bona valenciana portaria una paella o un arròs al forn. Això ja són paraules majors, eh? Jo no m'atreveixo tant. Home, igual no... Però vull dir que el nivell està molt baix, eh? No me la faria. El nivell està molt baix. Anem a seguir amb la cita, a veure què ens expliquen. T'he portat això. És fàcil d'encertar, perquè a més, també transparent. Era una aposta segura. Què porten? Uf, cúrcuma, romero, de tot. Bueno, escolta'm. Sí? Ai, gràcia. M'ha agradat molt el plat que ha portat l'Albert. Estaven bons, sí. Ja està. I alguna pega? Ah, sí, esclar, està fred. Bueno, jo què sé, les culpes a la Renfe, que m'han tingut una hora i he tirat. Jo tenia moltes ganes del meu plat, per tant, he preferit el meu plat que el seu. Diria que el seu plat és el millor, perquè és algú diferent. Però ho tenim assumit, que el plat bo és el que és, no? Els dos ho han dit, no? El de la Mireia. Sí, el de la Mireia. Que de pinta, pinta, no la feia bona. No, és veritat, perquè era allà... De pinta, no, però... Hòstia, Carla. Ho ha dit ella. Hem de quedar bé, que la tenim a videotrucada. Ho ha dit ella, ha dit... De pinta no és que no ho sembla, però que després està molt bo, que diu truita amb botifarra i no sé què. Bueno, és que això ara literalment és cuines TV3, eh? Que tot i així estava molt bo. I si ho fem els dos a l'hora... En veritat, pel show, si volquéssim la barca, seria l'hòstia. I digue'm, per què has fet aquest plat? He dit, em ve de gust i li agrada bé, si no... Ja t'hagués comprat un entrepà. S'aprecia més que ho hagis fet tu amb tot l'amor del món. Tot i queda bé amb el sou. Ai, hola. Hola. Ole, ole. Vinga. Ja es pot fer ressèrie, nena. Ai, mira, tinc una monada. Hem passat de cuines a pelo pico pata. Sí, no, és que estava al costat del zoo, deuen haver sortit tots allà. Veritat. Bueno, igual que la història aquesta, no sé si es pot explicar molt o no, però diuen que un dia a la festa major de la Pompeu van matar un cangur amb la música. Sí, aquesta història. Sí, oi? Però per història tràgica, la que em comenten aquí. Perquè tenim el Jerry, el tenim perdut. Sí, o potser ja no té vida. Jerry Kerry, ara mateix. Home, tu creus que has de dir això? Aviam, igual que quan em veu matar a mi, que jo estava malalta i em veu ficar rit. Jo crec que ens hem de posar en tots els escenaris. Podria ser que ara mateix perdéssim un presentador i n'haguéssim de trobar algun altre que presentés bé, que tingués vida xarxes. Jo, parla de mi. No, tu no. Anem a parlar amb el Cala, ara. Cala, bona nit. Cala. Hola, molt bona nit. Tinc una supernotícia i és que en Jerry Kerry Berry ha arribat a l'aeroport. Sí, ho haig de dir directe. És que no em ve de gust, eh? No em ve de gust, Jerry. No em ve de gust, la veritat, és que em vull anar a casa. Jerry, tio. Què t'ha passat? Què fas? Disculpeu. Veig que el Pol... Bueno, el Cala ara m'acaba de dir que el Pol està presentant el programa. Millor, jo me'n vaig a casa. Em trobo molt malament. S'ha liat molt, ara. Bueno, una locura, una locura. Ja us explicaré ara, si voleu. És cuento o no? Si no puc explicar. Si voleu, ja us explico per missatge o si voleu... Tu em portes al plató? Sí, ara el que farem serà portar el Jerry a plató perquè ens digui el gran jaleo que li ha passat a l'avió de tornada des de París. Sí, ha sigut... És bèstia. És una cosa forta. Jo, fins que no ho senti a la seva boca, aquí, present, fins que li noti l'alè a la nuca explicant-me això, mira. Jo no em crec res. No em crec absolutament res d'això. Jo estic una mica flipant. El xat, a veure, aquí ara no tenim el xat. Ens han tret el xat. Ens han tret el xat. Tenim a... Tenim algun lloc? Bueno, ara. Hi ha gent que diu, millora et Jerry, és que fas-me mala cara, tio. Hòstia, aquí n'hi ha uns que t'estan mirant aquí a l'aeroport. Bueno. Però tu, mira-li l'esquerra. Ho seguirem fins al cotxe. Mira-li quines pintes però, porta. Jerry, tio. És el meme de la formiga derrotada, ara mateix. Però què carai t'ha passat en aquest avió? Però li ha passat un tràiler per sobre. Per què vas així? Que t'han fet una... mal l'esquena o algo? Jerry, sí, estic trist. Ja us explicaré després. No pot ni parlar. Gràcies a tothom. Jerry, tu pots i amb tot i més, t'han dit. Gràcies, nois. Gràcies. Però, Gerard, t'estan donant uns ànims... Explica'ns, tu què feies a París, exactament? Mira, a París tenia una amiga, una de les tres que en tinc. L'Àngela Mármol, ojalà fos amiga meva, però aquesta es diu Camil i va fer una festa de 25 anys ahir. Però és que està derrotat. Sí, havia d'arribar a les 6:30 i acabo d'arribar a les
10 de la nit. Però és que bueno, què passa? El tio surt de festa el dia abans de fer programa i és que està de retard. I ara i diu que no sé què, l'excusa del vol, no sé quantos, per venir de recent. Sí, però jo no bec alcohol, nois, ja ho sabeu. Jo crec que el que li ha passat és que el tio s'ha quedat dormit al vol i llavors ha fet el viatge cap a Barcelona i llavors l'ha tornat a fer cap a París i cap a Barcelona una altra vegada. És l'única explicació que li veig. És el més probable, venint de mi, que hagi passat alguna cosa així. Sí, sí. Bueno, ens veiem ara, nois. El xat t'estimen molt. Molt suport, t'estan enviant. Et diuen una cosa que no acabo d'entendre, no sé si m'estan trobejats. Sí, Jerry, pots amb tot i més. Diu Jerry Copollón. Això li van dir la meva mare quan va sortir el meu cap per l'úter. En euskera t'estàs dient o que et milleres o que ets un imbècil. Perquè no sabem, no coneixem euskera. No el coneixem. Però bueno. Bueno, Jerry, vagi bé. Vagi bé. Estamos dando vueltas, bro. Et deixem amb aquesta cara de... Ens veiem. Adéu, nois. Anem a seguir i ens veiem després. Gràcies, Jerry. Millora't, salut i vine a sa. Anem a veure la cita. Acabar de veure la cita. Porta't un Jenga. Anem a veure què succeeix. T'aviso que sóc experta, eh? Doncs comença l'experta. Tinc un Jenga alcohòlic. Bueno, en plan, em proves per veure. Són els sobretaules. T'ho he deixat complicat, eh? Oh, ara sí. Ja a punt. Quin és el lloc públic que et genera més morbo? El cinema, suposo. Les fosques, la peli... Puc dir una cosa? Ara potser em mataran. Però jo em dono la sensació que les preguntes d'aquest programa les fa una intel·ligència artificial. Podria ser. I cada setmana tenim una intel·ligència artificial que ens fa preguntes guarres per fer als nostres, a la gent que ve. Doncs no. Doncs no. Tenim un equip de redactors, eh? Són de cervell humà. Fa que no. Què fas tu que no? Anem a seguir. Última fila. És un lloc com més idíl·lic, no? Així, a les fosques, amb la pel·lícula de fons. Última fila, allà... Per què? Per follar en un policlin, pues no. Ep! T'han mencionat? Ep, bueno, han dit per follar en un policlin. Ojo amb les preposicions. Un policlin, amb un policlin... El que... Tu has fet... Estàs posant una cara... No, tu has fet això. He fet mai jo res a mi en un no, policlin. A mi segur que no. Ni amb tu, a mi segur que ni, no. Ni amb un policlin, ni en un policlin. Tu ho has fet en un policlin? Amb no. Un policlin, bueno, perquè ets tu. D'on et penses que ve el nom d'usuari? No, és una mesura. No. No? No, segur? Mai. Mai ni mais, crec mai que, dels mais. Crec que no vull preguntar res més, senyoria. Tirem. La veritat. En seguim jugant. Si és que ho passa res. Penyora, no? Com definiries la teva vida sexual actual en metàfora? Seca com el pantà de sau. Acurat. No ha aparegut ningú perquè sorgeix algú especial i tal, i al final crec que el sexe és massa íntim com per fer-ho amb la primera persona que et trobes. És lo que hay. Quan treballes... Ja... Hola! Opa! Que podem tirar-te? No, però és que la cita acabarà amb un port o no fregarà com el Titanic. Jo crec que tal com estan anant les coses, acabarà amb bon port. I tu què creus? Sí, de moment bon port. La cita m'ha agradat molt, ha estat molt bé. Una tarda diferent, també. I a sobre amb aquest sol, doncs, també acompanya. Ara és quan la hem de fer cita, allò. Jo diria que ha acabat amb molt bon port. Ara és quan hem de fer allò. Ara és quan hem de fer... Ara és quan falta una persona per dir una frase que diu cada programa. La vols dir tu? Bueno, em temo que l'hauré de dir jo. Arriba el moment de fer una enquesta de si en aquesta cita hi haurà maig o no, si es diran que sí o es diran que no. I recordeu que en aquesta enquesta cada un de vosaltres pot posar-hi punts i guanyar punts. I llavors, a mesura que tu acumules aquests punts... Digu! Podem arribar a una recompensa. I ara ve el moment en el que el nostre estimat Jerry diria que la recompensa més gran són els seus calçotets. Llavors, recordeu que si encerteu aquesta enquesta, anireu sumant aquests punts fins a fins a aconseguir els calçotets del Jerry, cosa que probablement ningú desitja... O sigui, l'única persona a Catalunya que vol tenir els calçotets del Jerry és el propi Jerry. Llavors... Però que hi ha més premis abans d'això. Sí, però ell només hi ha una importància als seus calçotets. Clar, no, bueno, és el que té. Saps el que vull dir? És una estrella. Bé, aquí, per trucada, tenim a l'Albert, el de la cita. Hola, Albert. Hola, que estem aquí tenim problemes tècnics. Mira, el tinc aquí en càmera i aquí en telèfon, guaita, que simpàtic. Ah, com allà. Saps que bé? El tens en càmera, en telèfon i en foto.
El tinc a tot arreu, eh? Sí. Albert, tio, estàs per tres. Bueno, què tal? Com estàs? Estàs bé? Sí, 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 aquí de finde i demà a currar un altre cop, però bé, la veritat, molt sí, bé. No puc queixar. Encara no hem desvelat si hi ha hagut un sí o un no per les vostres parts, per les dues parts. Tu com vas sentir així la cita? Doncs la veritat és que bastant còmode, a veure, haig d'admetre que anava una miqueta de nervis al principi, però no sé, la cosa va fluir i al final, doncs mira, bastant satisfet, la veritat. Molt bé, i a veure el xat què en pensa, no? Jo pel xat he vist molta gent, maig 100%, que ho veiem bastant clar, aquí, més missatges de suport al Jerry també. 90% diu que maig? 90% diu que hi ha maig. De les votacions diuen que maig. Què, ho veiem? Bueno, mirem-ho, perquè si no, no hi haurà calçotets al Jerry. Oh. Veritat, és bona vibra, total. I sobretot el seu accent de Sant Hilari m'ha agradat bastant. Superbé, genial. No et sabria dir qui ha remat millor. Els dos bastant descoordinats. Jo diria que ha portat ella més el timó a la barca, que sabia dirigir bastant. Sí, aniria a Sant Hilari per tenir una segona cita amb la Mireia. No es pot dir ni que ha acabat en bon port ni que ha naufragat. Que ha estat bé, però... no tindria una segona cita amb l'Albert. M'ho he passat molt bé, molt simpàtic, però no m'ha cridat l'atenció. Oh! Pues ha estat un no. Què ha passat, Mireia? Hola, que m'escolteu? Hola, sí. Què n'opines, sí. Mireia? Què et va fer dir que no? Bueno, no sé. No sé. No vaig acabar de veure-ho clar. S'ho pensa. M'ho vaig passar molt bé, però no... no com per alguna més. No. I tu, Albert, què n'opines? Com tu. Bueno, a veure, doncs, oi, que guai. Si al final no s'ha sentit còmode i tal, no és que no passa res, però oi, que per mirar One Piece, jo encantat, que superbones vibres i... que guai. Tu voldries... venir aquí de tronista al programa un dia? Clar. Hòstia... Ja que tenim aquí, no? Home, això ho gestionem fàcil. Sí, per què no? De cara més endavant. Jo encantat. One Piece, t'agrada? Jo conec una xicota que li agrada molt One Piece. Ep! Es maquinarà en aquest programa. La propera cita la fotrem al mar Mediterrani amb un vaixell pirata. Efectivament. Això és el que estàvem just pensant. Està, home. Ja està. Bueno, moltíssimes gràcies. Com a mínim esperem que us ho hagueu passat bé. Efectivament, si us ho heu passat bé, això ja heu guanyat el joc. No ho aconseguim, no ho aconseguim. Bueno, a vegades es guanya, a vegades es perd. Exacte, segur, això segur que ho ha dit Manel. Moltíssimes gràcies a tots dos per estar aquí i per connectar-vos i per fer la cita. Que us vagi molt bé la vida. Gràcies. Adéu-siau, que vagi bé. Igualment. Adéu. Bueno. No, res, aviam, com tenim el xat? El tenim molt decepcionat. Espero, m'imagino que el 90% de persones ara acaben de perdre uns fantàstics calçotets. Diu, una MZ, diu, pobre el tio amb cagarrines dels macarrons i F. Oh, i tant, és que... F. Bueno, sembla que ho tinguem guionitzat, no? Qualsevol diria que ho tenim guionitzat, perquè... no, perquè era una mica d'això, per fer-vos perdre punts. Però no, Però no és veritat. No, és així. No. Estem esperant el Jerry, però de moment... Sí, abans he vist una persona que preguntava què li havia passat, podem fer una mica de recap. Doncs el Jerry ha tingut alguna cosa. El tenim a l'aeroport, perdut, fent qui sap què, ha arribat tard d'un vol de Brasil, anava a dir, de París. De Brasil, sí. Ha arribat tard d'un vol de París i en algun moment o altre se'ns presentarà viu o mort en algun estat que no sabem... Esperem que viu. Sí, no? Sí. En aquest... Tu que ja et vols quedar amb la seva feina. I tant, sí. Bé, sí. Ha arribat el moment, però, d'un dels meus moments preferits, i és la nova secció aquesta de... La nova secció aquesta de consultori que tenim amb la nostra sexòloga de confiança, la Marta. Un fort aplaudiment!
Què tal, com estàs? Marta? Una setmana més aquí, sembla que visquis aquí ja. Bé, molt bé. Una mica celosa. Ui. Per què? Què és això de que el Jerry pot regalar uns calçotets i jo no puc regalar un tanga? Hòstia, Déu meu, el que ens faltava. Ningú ha dit que tu no puguis regalar un tanga. Ah, clar que sí, home, clar que sí. Que tu no puguis regalar un tanga. Aquí igualtat, no? Si uns es treuen la roba interior, les altres també. Pues fantàstic. Doncs aquí tens tota la raó. És que ho vam fer quan encara no et coneixíem a tu. Clar, llavors. Bueno. Però sí, i tant, ho podem afegir. Però les coses bones no sobren mai. Tu les teves no les vols oferir a ningú? No, jo tinc els meus tangues i jo no, perquè els he de regalar. Al públic que no. Que me'n regalin a mi. I a ningú d'aquí tampoc. Falta. No. No. Vols que et pregunti tot bé coses? No. Però quan et porta de roba interior? Perquè pot ser... Què? Que si no porto... Tu vas amb roba interior? Jo? Sí. Home, sí. Ah, és que tu tens cara de no portar-te, de... ja. Com? Sí. Bueno, m'ha fallat el radar aquest cop. Marta, jo pensava que érem amics. Però com dius això? Això és un complit, de part meva. Ah, és bo. Ah, bueno, llavors... I tu em portes? Llavors, encantat. Tu em portes o no, Marta? Avui no. Ah, avui però no. Que, bueno, dona bueno, igual. Les has deixat per allà tirades. Són aquelles que hi ha allà tirades, m'imagino, que les portes ja per subhastar, no? Ui, sí, és que abans me les he tret i clar, se m'hauria de tornar-me-les a ficar. Sí, no, aquí quan anem al lavabo ens ho traiem tot. Sí. Ah, sí? Jo no, tu no? Sí. Mira, el que no ha vist aquell vale. Sofà, no ho ha vist ningú. Ah, no, sí. Allí jo he vist unes taques que són sospitoses, eh? O sigui, què feu aquí? No, això és mentida, sí, això és mentida. Eren vermelles, eren de sang. Estem a Sant Boi. Aquí només es fan assassinats. Esteu dient una de tonteries? Bueno, no passa res. Per sí, això ja us prou, portem ja aquí, prou, per ja. Dir tonteries, efectivament. Però anem a fer una mica de consultori, Marta, perquè per això hem vingut aquí. Molt bé. I anem no a parlar... No per parlar de tangues ni... Bueno, també. Perdó. No, de tangues també en podem parlar. També en podem parlar. Però anem a escoltar el primer àudio que ens ha arribat d'aquest consultori. Avui amb una mica de fallos tècnics. Sí, una micona. Puntuals. Què passen a vegades aquí? Al fone. Anem a escoltar. Hola, nois, em dic David i mira, fa uns mesos ho vam deixar amb la meva parella, portàvem 8 anys junts i realment bueno, la relació era molt, molt bona i sobretot a nivell sexual era supergratificant. I ara, bé, doncs m'estic dedicant més al tema de les aplicacions, estic tenint trobades amb noies, però el sexe no és el mateix. Em poso nerviós, hi ha moltes vegades que fins i tot no m'empalmo i no entenc el motiu, crec que està bloquejat. M'estic plantejant fins i tot comprar Viagra a les farmàcies, no sé si us ha passat algun cop i sobretot m'agradaria demanar-vos consell. Gràcies. Jo puc dir una cosa abans de d'allò? És que hi ha hagut un moment quan ha dit que es dedicava a les aplicacions que pensava que era desenvolupada de software. He pensat, hòstia, dic, no ho sé, ara ho he deixat amb la parella, ara no sé què, no sé quantos, i m'he fet... M'he desenvolupat aplicacions. Clar, hi ha gent que es tenyeix el cabell, hi ha gent que... Sí, que hi ha gent que es fot en enginyer informàtic. Bueno, clar, igual, no sé. Perdó, ja està, petit parèntesis. Què li podries dir, Marta, amb aquesta persona? Vale, jo primer de tot, ha acabat l'àudio dient, no sé si us ha passat mai. Sí, carinyet, jo també he tingut problemes, bueno, problemes entre cometes, vull dir, jo també he tingut gatillazos a nivell de que pues, no puc lubricar, no puc dilatar, quan em fico nerviosa. Llavors, és normal que si, per exemple, doncs, no sé quan fa que ho has deixat amb la teva parella, però si encara penses en aquesta persona o, com tu has dit, doncs et fiques nerviós, els nervis el que generen és estrès i l'estrès ens apaga el sistema sexual per un motiu de supervivència, bàsicament, perquè si hi ha algun perill al voltant, val més reaccionar contra el perill que no pas reproduir-nos, vale? Ficar-nos en una visió molt, molt bàsica, però és així com funciona el nostre cos. Llavors, jo el que et recomanaria és quedar amb persones que generin aquesta confiança, que transmetin tranquil·litat i si fa falta explicar-ho, en plan, que jo quan em fico nerviós, pues, a vegades em costa... o sigui, jo potser estic supercachondo, no és cap problema teu, sinó que pues, em costa que els meus genitals funcionin com m'agradaria. Pues, ho expliques i el simple fet d'exterioritzar-ho ja farà que tot baixi. Bueno, ha estat una explicació impecable. No sé si puc explicar el que acaba de passar aquí. Jo, o sigui, t'he de donar l'enhorabona, Marta, perquè ha estat una... O sigui, ha mantingut el tipus d'una manera, vamos, brutal, perquè amb el mòbil aquest amb el que estem posant els àudios, què ha passat, Carla? Pues que se m'ha bloquejat i no tinc la contrasenya. I llavors... I estàvem aquí els dos com bojos, no fent... I clar, tenim aquí el CFE anant fent cosa i tal, i jo... I no d'allò. I la Marta... Aquí, de fet, m'ha canviat el mòbil. És que sembla que no, però sóc professional. No, és que no ho semblis. I això m'han canviat el mòbil i tot, en tinc un altre. Vale.
Tenim segon àudio? I el tenim bé? I l'anem a escoltar. Endavant. No és només que el tinguem, l'anem a escoltar. Endavant. Som-hi. Som-hi, família. Ja. Let's go. No el tenim. Pues no el tenim. Tirem el mòbil, una altra vegada. El tenim aquí, eh? Què tal, Jerry, Carla i companyia? A veure, em fa molta vergonya explicar això, a veure com ho dic. Abans no em passava, però últimament, cada vegada que vaig a tindre sexe, no sé què passa, que em corro molt ràpid. Vull dir, és una cosa que mai em passava, ara últimament és molt, molt recurrent, em fa molta vergonya i arriba un punt que no sé com canviar-ho, no sé si puc controlar això, no sé què dir-li a la meva parella, i arriba un punt que m'està desesperant bastant. A veure si em podeu ajudar. Molt bé, doncs primer de tot, o sigui, ha dit que abans no li passava i ara sí, hauríem de veure què va canviar, què ha passat, que potser aquesta persona no és conscient de lo que ha canviat, ¿vale? Però pues, no estaria de més intentar-ho trobar perquè hi hagués aquest canvi en el nostre cos. Mm. Després, és una cosa bastant comú, a més hauríem de veure que és corres massa ràpid, ¿vale? O sigui, s'estipula que l'ejaculació precoç és, si no recordo malament, a partir del minut, però això és algo totalment, vull dir, subjectiu, o sigui, per què no un minut i no 30 segons? Si tu realment, vale, tardo un minut, o tardo 30 segons, o tardo 5 minuts en correr-me, però no hi ha cap problema, la meva parella no li moleste tampoc, no, jo estic bé amb això, doncs això estaria bé. Llavors, sí que podem arribar, o sigui, això té tractament, vale, però bàsicament, hauríem d'intentar trobar el punt de no retorn, ¿vale? Llavors, intentar identificar, jo què sé, per exemple, ho pots fer tu mateix masturbant-te, ¿vale? I abans de córrer, identificar les senyals del teu cos que et diuen que vas a córrer, a correr-te, no sé com dir-ho, sí, de sí. Manera correcta. No, no, sabe, sabe com sí, dir-ho. Sí, no, ens hem entès, ¿vale? Llavors, sí. Identificar aquestes senyals, intentar trobar aquest punt de no retorn i intentar retrasar aquest punt, poquet a poc, de manera progressiva, tu mateix masturbant-te o amb la teva parella. Però repeteixo, superimportant, o sigui, el temps és un número, ¿vale? Si tu tardes 30 segons i tu ets feliç amb això i tot està bé, vull dir, dona absolutament igual que tardis 30 segons que tardis 10 minuts o el que sigui. I que es poden fer moltíssimes coses. Exacte, i que el sexe exacte, no comença i acaba amb l'ejaculació. Exacte, i que a més, com deies tu, poden ser èpoques de jo sé, de més estrès, de qualsevol cosa que et pugui passar, que pugui canviar la teva manera, no? La teva manera de tenir sexe. Potser ara, doncs, jo què sé, estic amb companys de pis que abans no estava, o amb els sogres, o amb els pares, o el que sigui, i pel que sigui el meu cos, entenc que m'he de córrer ràpid. Perquè també anava a preguntar, pot ser que hi hagi molta gent, bueno, molta gent, pot ser que hi hagi gent que a vegades creu que corres massa ràpid perquè té la idea de consumir pornografia, on a vegades això s'allarga molt més, o que vagi amb una idea mal preconcebuda del que és una ejaculació precoç? Sí, sí, totalment. O sigui, és això, les pel·lícules pornogràfiques, bueno, depèn de la pel·lícula, dure més o menys, no? Però és que a vegades anem amb la idea al cap de hem de durar el màxim possible. Uh-huh. Intentem tindre relacions sexuals de mitja hora, una hora, dues hores, inclús nits senceres, i és com, a veure, carinyet, no cal. Saps? Entre altres coses, perquè no sé si aquesta persona, la seva parella és heterosexual o homosexual, però en el cas de les vagines, la resposta sexual acostuma a durar com a 8 minuts. És a dir, a partir de 8 minuts, tots els òrgans tornen al seu lloc, la vagina es comença a tancar, ja deixem de lubricar, ¿vale? Per tant, si jo estic tenint penetració, que les relacions sexuals no són sobre penetració, ¿vale? Però si jo estic tenint penetració durant una hora o mitja hora, i als 8 minuts la meva vagina ja s'està tancant i he deixat de lubricar, malament, fa mal, no, clar. I molesta. Llavors potser l'altra persona està aguantant perquè jo m'ho passi bé i en veritat jo estic allà en plan, si us plau, acaba allà. Clar, també la comunicació, com sempre diem. Exacte, la paraula és la sempre, clau. La comunicació, vull dir, al final, amb tot això es pot arreglar tot o quasi tot. Mm-hmm. Així que, bueno. Tenim tercer àudio? Doncs anem a escoltar un tercer àudio, a veure si... Ei, família de Clímax, em dic Dúnia i sóc de Vic. I doncs volia comentar-vos que m'agrada una companya d'uni, però és hetero. Llavors, segons vosaltres, què hauria de fer? Hauria de tirar la tovallola o proposeu alguna altra solució? Gràcies. Tema complicat aquí. Hòstia, Dúnia. Ai, Dúnia, molta gent s'ha trobat en la teva situació. Atzucac. I molta gent s'hi trobarà, després de tu. O sigui que... No sé, és que què dir-te. Si la persona és hetero de veritat,
plan, és hetero, és hetero. 100%. No té res a fer. Clar, està difícil perquè, bueno, pues no, ni li agrades i probablement no li agradaràs mai. Ara, que potser tu penses que és hetero perquè que tu sàpiguis sol li agraden els homes, però resulta que potser no s'ha parlat mai el tema, i però potser és bisexual, o en algun moment fantaseja amb dones, o tal. Bàsicament aquí, com ha dit Bebe, la Carla abans, comunicació. Jo li diria, si no li vols dir directament, en plan, m'agrades, com ha passat la setmana passada aquí. Tanteja el terreny. Exacte, en plan, podem intentar treure una mica d'informació, a veure si tenim alguna possibilitat o no, però si és 100% hetero, pues, ho sento molt, però no... A otro rollo. Mai podrà passar. També us dic, no totes les fantasies s'han de complir, perquè a vegades aconseguim estar amb el nostre crush o la nostra crush i era més guai quan era una fantasia i no s'havia complit. Així que, ho sento molt. Anem a escoltar un últim àudio? Efectivament. Doncs vinga, som-hi. Ah, espera, el tenim o el tenim? Hola, em dic Laia i bueno, doncs fa uns mesos que ho vaig deixar amb la meva parella. I des de llavors no m'he sentit capaç de follar amb algú altre. I m'agradaria, doncs, que em poguéssiu dir què podria fer. Gràcies. Home, que trist tot. Primer de tot, igual donar-te temps, no? En plan, jo crec que són processos que poden ser completament normals i que, escolta'm, no tampoc et posis pressió a tu mateixa en fer res, que igual et ve de gust, però si no et sents preparada, crec que és superlícit, no? I que et donis el teu temps. Primer de tot ha d'estar bé ella, no? Diguem, perquè és que la veu se li... Bueno, no ho sé, tampoc sí, era com vull, una veu més trist, vull posar-me a psicoanalitzar, però... Bueno, No, totalment d'acord. Jo crec que, bueno, sempre que hi ha una ruptura hi ha un dol, ¿vale? I durant el procés de dol és possible que pues, això, el nostre sistema sexual està a altres coses i pues, ara mateix no està per a tenir relacions sexuals amb ningú. També s'hauria de veure si sol li passa amb altres persones o quan aquesta persona es masturbe. Si es masturbe, Laia, em sembla que has dit, no? Si la Laia es masturba i li funciona bé, doncs hauria de mirar diverses coses. Però és bàsicament el que heu dit vosaltres, o sigui, les ruptures són dures, el dol també, i ens hem de donar temps i l'hem de gaudir el sexe, no ens hem de ficar pressió, perquè és que si no, no sortirà bé. Doncs ja està, doncs moltes gràcies. Tanquem el consultori, aquesta era l'última, no? Efectivament, era l'última consulta. Moltes gràcies, Marta, com a sempre. A vosaltres. Et convidem a quedar-te, perquè ara xerrarem d'un tema... Bueno, d'uns temes interessants que potser t'agrada comentar amb nosaltres, però abans haurem de donar pas a la gran sorpresa d'aquesta nit. A la gran sorpresa d'aquesta nit, bueno, sorpresa que ja l'hem anunciat una mica. Bueno, l'hem anunciat, no sorpresa de res, però és sorpresa per nosaltres, que estigui aquí amb nosaltres. Però donem la benvinguda a Maria Hein, un fort aplaudiment. Hola. Benvinguda. Com estàs? Pues molt bé, i tu? Molt bé, molt contenta. Aquí. Primer de tot volem parlar amb tu una mica, no? Parlar una mica de la teva música. Tu sent de Mallorca, quina influència creus que ha tingut el teu entorn a la teva música, per exemple? He començat molt directe, igual, sí, és veritat, però bueno. Jo crec que ara, de fa un parell d'anys que no visc a Mallorca, i això també ha influït, però sobretot quan vaig començar, òbviament va influir el paisatge on jo estava, on vivia, i a mi inspirava molt amb pues amb les cançons que creava en aquell moment, igual que ara el fet de viure a Barcelona m'està influint en escriure un altre tipus de cançons, amb altres referències, i diria que m'ha influït amb això, sobretot amb el paisatge i la manera de viure també, no? L'estil de vida que duia allà i es que duc aquí. Ara, en lloc de cançons d'illes, escriu cançons de superilles. Exacte, no, no. Humor fi. T'imagines una cançó de superilles? Humor fi. Escolta'm, estaria bé una cançó de superilles, no? La dama de Barcelona. La dama de... Ah, doncs sí, de cop i volta. De l'Eixample. La dama de Barcelona, no? A l'Eixample hi ha una dama. Boníssima. Bueno. Jo us pregunto una cosa. Heu vist OT, vosaltres? M'encanta OT. T'encanta? M'encanta. Tu has vist OT? Jo l'he vist, però en plan, no l'he seguit gaire. En plan, els noms no me'ls sé, però sé qui vull que guanyi. No sé si vale. I qui vols que guanyi? Bueno. Ja comencem directes, eh? Qui vols que guanyi? Jo sóc team Ruslana i team de l'altra noia que no sé com es diu. La Nayara. La Nayara. Sí, segurament. Soc team, soc team de la dona que no sé qui, Soc team de la dona. D'aquesta. Doncs parlant de la Nayara,
Volem parlar. Ah, ui, sí. A veure. Aquesta Dani... setmana ha tingut moguda. Ha tingut moguda? Bueno, ha tingut moguda bueno, i fa molt... Fa molt temps que té mogudes. Estem com bastant de temes. Sí, anem pim-pam-pim-pam aquí, com sempre, picadíssims. Perquè si no, no tenim temps. No, però ha tingut molta moguda aquesta setmana, perquè aquesta setmana, com sabràs, hi ha hagut visites a l'acadèmia. Efectivament. Jo tot això ho tinc com aquí memoritzat, perquè després... Si em preguntes, no tinc ni idea, això. Però jo tinc tot memoritzat aquí. Que el Jerry, perquè... el Jerry que no torni. Que no, no torni. No, no, mai més. No, doncs això, aquesta setmana hi ha hagut les visites a l'acadèmia. Efectivament. I la Nayara ha coincidit... Amb la nòvia del Lucas. Bomba. Què n'opineu, Maria? Jo l'he vist. O sigui, vale. No, no m'he vist com sa visita completa, però he vist com moments a Twitter. Me la vull mirar completa, però no l'he trobada. Què em pens? No ho sé. És que a mi no m'ha fet molt bon rotllo, la nòvia de, yeah. de Lucas. I creus que hi ha algú entre ells? A la nòvia no t'ha fet bon rotllo? A mi la nòvia... No... O sigui, òbviament, com l'actitud que ha tingut allà dins no m'ha agradat. Per què? Bueno, jo per començar no hi hagués anat. No. Jo... Per la moguda, eh? Home, perquè tu, ella ho deu viure de fora i jo crec que és molt violent. I jo potser no hi hagués anat. Perquè tu creus que hi ha algú entre la Nayara i el Lucas? No sé si ha passat algo, però sí que veig que en Lucas li brillen els ulls d'una altra manera. No t'estic dient que a Nayara li brillin, però segurament a Nayara potser no. No sent el mateix que sent en Lucas, però en Lucas sí. Ja t'he dit jo que ai, no sí. Sé, és que, clar, és tot tan suposadament, però realment es veu una mica d'això. Tenim un vídeo? Anem a veure el vídeo. Para gestionar el ser amigo de una persona de la que estás súper enamorado. Hay momentos en los que pienso en poner distancia, pero después entra por la ventana y ¿qué hago? No aprovecho al máximo el tiempo que estoy con ella. Home, es que coquets són. Sí. Estava pensant en... Però clar. Molt més maco seria si no tingués nòvia. Aquesta imatge és tan d'Isla de l'Estat. Però los que han salido ya tienen, ¿no? Los que han salido ya tienen psicólogo. ¿El qué? ¿Estás quemado? No, esto es el labial. Pasamos en el servicio. Tengo muchas ganas de salir y de contaros muchas cosas. Ya. Yo tengo muchas ganas de estar... ¡Y la bomba! Hoy la pastelita, ¿eh? Hòstia. A mi això em sembla bastant... És que és molt incòmode, tot plegat. O sigui, clar, que has de, fer... de la situació de... Estàs tu allà, que tens la bombolla, no?, de l'acadèmia. Tonteja amb aquesta persona, vés a saber què ha arribat a passar i què no. I les imatges volta... que s'han ensenyat i les que no. I, bueno, les que s'ensenyen... Ah, clar. Esto no es la isla, clar. O sigui... No, clar. No és la isla, però... Però quasi, vull dir... Sí, aquí a Amazon l'ha clavat. Ja. Yeah. Ja, però què vols? És que tres mesos allà tancats... Ja, passen coses. Gràcies de carinyo... Bueno, i perds el concepte també una mica de la realitat que tens fora, potser. O sigui... Jo crec que sí. I llavors, és com que te n'oblides, no? Tu haguessis participat en... T'agradaria participar en un format així? Ara mateix, òbviament, no. 3CAT ara mateix. Està buscant molts formats, eh? Jo ara mateix no participaria. Vull dir, tu vigila que dius que això pot ser un contracte vinculant, aquí. No, però... O sigui, jo quan era més petita, rotllo, quan hi va a la sedició d'anar allà, anar al fren, Aitana, tot això... Sí. Jo era superfan, ho mirava moltíssim i òbviament, tenia 15 anys, no podia participar, però si hagués pogut presentar-me, m'hagués presentat en aquell moment. Ara ja no. Sí que és veritat que sempre tinc com... M'agradaria com provar a presentar-me en el càsting, però per saber si entraria o no. Yeah. Però després no entraria. O sigui, jo no voldria entrar. I tu què vols que guanyi? La Nayara. La Nayara. Sí. I tu? És complicat. No, però perquè no tinc un ningú preferit. Hi ha gent que em cau bé, perquè el Pol em cau bé... A tu mateix et caus bé? Sí. És que sóc tan egocèntric que la persona que es diu com jo, però amb una A i una U, em cau bé. Jo opino que... O sigui, ja no està en el voler que guanya la Nayara, no, sinó que guanyarà. En plan, guanyarà. Sí, o sigui, és que tot apunta. Que jo, si no guanyo, m'aniré a Terrassa a l'universitat. Però és que està tan clar que guanyarà, en plan, ho ha fet tot absolutament bé. Saps? Ja no és de tant que t'agradi més o no, sinó és que ho ha fet bé. No, sí, i a tot apunta que anirà cap allà, però clar, a més, bueno, no ho sé, la trajectòria tampoc crec que no l'han nominat, vull dir, tot apunta, però aquestes coses... Ja, però no està tan clar, perquè jo recordo... Amb votació de públic i tot. Ja, jo recordo l'edició d'una Natalia Lacunza, que jo pensava, buah, guanyarà, i va quedar tercera.
No l'havia nominada mai, va tenir 4 déus. És que ara ho creu. Però a vegades el que no guanyes, bueno, normalment, me sembla el que no guanyes el que més triomfa. Pues sí. Bueno, això s'ha vist en moltes edicions. Perquè va guanyar el Famous aquella edició. I el Famous... Ja. No sapigueu res. Bueno, mira en Amaya, per exemple. I mira, la Lola Inigo, és que la Amaya... O el Miqui. Més que van eliminar la primera. Sí, però això també depèn del projecte que creïs fora, de pensar que allà dins... Totalment. Doncs bueno. Estan fent lo seu. Haurem d'acomiadar la Marta, em temo. T'acomiadem ara un sou, perquè ha arribat el moment, òbviament, de fer la supercita. Un fort aplaudiment per la Marta. Gràcies per convidar-me. I la persona... Ei! Què fa aquest aquí? Acabo d'arribar. Escolta'm, què fas tu? Fora. Escolta'm, això... Allanamiento de morada, què és? The Graph. Ves a fer Twitch. Gerard Carol. Bueno, he arribat tard, he tingut un problema. Gerard Carol, què carai t'ha passat? Per què m'has abandonat? Tu creus que has d'aparèixer enmig del programa amb una samarreta del Giro? Abans que t'ho expliqui, m'ha molestat que féssiu fora la Marta, perquè si jo hagués estat aquí i hagués estat la Marta encara, semblaríem les espies de veritat, pels diferents colors de cabell, i jo seria el Jerry. Evidentment, vull dir que no sé per què serà la Marta. M'ho ha dit l'Alberto, la pillo aquesta. Ai, molt records de l'Helena, m'ha donat records per tu. Ai, com un besito per anar. Ja li donaré, que la setmana que ve la vaig veure, Estera. Hi ha hagut una liada a l'avió. Bueno, un dels passatgers s'ha cagat a sobre. Vale. I hem hagut de retrasar-lo, i per això he arribat tard. Vale. Bueno, ara anem per lo que anem. Tu ja estàs aquí, ja no importa el que t'ha passat, estàs viu almenys. Sí. I anem bueno, farem la cita. Primer de tot, Maria, anem a veure si tu estàs capacitada per fer de Cupidó. Com t'ha anat a tu en l'amor? Jo crec que bé. A veure, una cosa és si hi ha hagut molt d'amor i l'altra és el que ha passat després de la relació, per exemple. Però bé, ara estic molt bé. Crec que en general m'ha anat bé sempre. Però també perquè som molt tranquil·la, eh? Tampoc no exigeix molt, som molt tranquil·la. Molt bé. Estàs enamorada ara mateix? Sí. Bueno, coneixem la seva parella, que justament està per aquí. Està per aquí, està per aquí. Els dos ulls més macos de Mallorca. Ai, m'encanta això. Home, els dos teniu uns ojazos que això sí, destaca. Doncs la veritat és que sí. I amb, bueno, i amb els teus ex et portes bé? Has tingut una relació? O què opines? Bueno, contacte zero? Només he tingut tres nòvios, un el tenc ara mateix. Només, Joder, bueno, molt bé, ja està bé, està bé. Està bé. Sempre som de relació llarga, sempre he tingut com... Sí que he tingut com rolletes i tal, però a mi, jo m'agrada... Bueno, no és que m'agradi més, és que també m'ho he trobat. Clar, exacte, com a persona. Si m'ho duc bé amb els meus ex, sí, amb els primers sobretot, perquè... Clar. Som molt amics de sempre, també. Pensar que érem molt petits, també, i per mi era com un dels meus millors amics, i encara ho segueix seguint. I en sa darrer no tant, però bueno, a poc a poc se va recuperant el contacte, que això ja va bé. I... Bueno, és natural, no? Al final... Sí. I escolta'm, sent cantant, tu has dedicat alguna cançó mai? Això em fa molt... Clar, molt curiositat. Has composat una cançó per un ex, o per amor, o per alguna cosa, com la Taylor Swift? Totes. Òbviament. És cosa de Roses. Absolutament totes. Ah, com la Taylor. Bueno, pensa que en els finals jo escric de vivències personals, i sobretot les meves cançons són d'amor, de desamor, per tant... Molt bé, molt bé. Clar que sí. Que guai, m'encantaria que em dediquessin una cançó. Vas treure un disc a finals de l'any passat. Aquest any sortirà algun EP o un altre disc? O... Ara, la setmana que ve, surt un single. Vale. Un nou single. En solitari? Sí. Vale. I més endavant també seguiran sortint... Cançons. Disc, jo crec que l'any que ve. Sí, ens a poc a poc. Estic començant ja com a preparar-ho, però a poc a poc. Perfecte. Que guai. M'acaben de dir que ens acaben de donar una subscripció. No, una raid, doncs gràcies Tete Barbudo, per la raid. Tete Barbudo és el que recordem és el que va trucar l'altre dia. Que deia que era verge. És veritat, sí, vam parlar d'aquest tema. Vam parlar. Molt bé. I una cosa, tu què no suportes d'una persona? Sí, una red flag. Sí, la red flag, una persona. Que sigui menorquí? No, això m'és igual, però no sé. Ai, no sé. Bueno, primer t'ha de tractar bé, sobretot. Ha de saber cuinar, també. És una cosa molt bona. Cuina bé el Pau? Ai, el Joan. El Pau, no Joan. Mateu Parra, és. Molt bé. Cuina molt bé.
Sí. No, no, no. El novio que tengo que millor cuina, això segur. Sí. Hombre. Oh, ja faràs segur. Alguna... Quin és el plat estrella de Joan? Té molts. A mi m'agrada molt l'arròs. Què se diu? Katsu? Katsu? Què se diu? És katsu. Katsu, doncs... No, això. Oh, rotllo japonès, eh? Hòstia! Sí. Coram! Sí. No, se supera. Podries haver portat aquí un platet d'algú. Bueno, haurem de fer cançons dels seus plats, eh? Al final. Una red... És que ara no me surt una red flag així com directa. Perquè ara estàs tan enamorada que només veus les coses clar, bones. És que és això, jo crec que... Anda, que no. Bueno, jo crec que ha arribat el moment de presentar aquí a la personeta que ve a trobar l'amor, que ja el coneixem en aquesta casa. Que passi l'Alberto Gadé! Som-hi, Alberto! Bravo! Bueno. Què tal, Alberto? Una de les persones més conegudes de Catalunya i encara ho seràs més, no, aviat? Que es va filtrar una cosa del que no sortia d'aquí sobre un futur... Què es dius, ara? Un futur què? Programa, no? I... Ah, sí? Però ah, sí? es va filtrar una mica el que no sortia d'aquí, però bueno, és igual. Secretets entre en Jerry i jo, igual que ens hem liat. Us heu liat? S'ha filtrat, també, ho sento. S'ha filtrat, això, eh? L'Helena ens va donar permís a liar-nos, però crec que encara no ens hem liat. Vols que ho fem ara? Us voleu liar en directe? No, espera-te, després. Que és prova. Vale. Bueno, Alberto, primer de tot, com estàs? Estàs bé? Estàs content d'estar aquí? Estic molt content, estic tan content. A mi només me falta ser càmera en aquest programa, crec. 100%. O sigui... Veus que el càmera és el mateix director, no? El programa que va fent zoom. I és el millor. És el millor. És fan dels zooms. No, però 100% he passat per tots els rols. Bueno, una tia versàtil, suposo. Efectivament. Anem a descriure't una mica, perquè tinc aquí quatre cosetes de que... perquè et coneguin millor. L'Albert es considera un noi divertit i xulíssim. Efectivament. No ha tingut mai massa sort en l'amor. Els tios que li han agradat li han acabat fent ghosting. I tu no, no? Jo... El meu amic Joan? Qui l'ha dit Joan? No li vaig fer ghosting, jo. Ell te l'ha fet, tu, no? Sí. Hòstia. Vale, regla. No li agraden les persones massa bohèmies. Què vol dir això de massa bohèmies? Muletarito, tal, no? Tu mateix. No, a mi... És que jo solo tirar cap a gent més aviat com una mica científica o alguna cosa així. Rotllo, la gent que és artista normalment no m'acaba de... I ho estàs dient davant de la Maria, eh? Molt bé. Però és que no són difícils, realment. No, igual no us hauríeu de liar, no. No. Mai més un nòvio artista, músic, sobretot. Veus? És que artista és, eh? No, ja, artista sí, però músic, però músic mal, per exemple. No. No. Músics i ballarins i teatreros. Oh, no, actors mai. Mai a la vida. Mai. Però bueno. Mai. Molt bé. Vale. Nunca digues nunca, també t'ho dic. Anem a veure, però, els teus superpretendents. Et presentarem el Weasley, el Mickey i el Luke. Un moment. Qui és qui? Un gat té nom de gat. El Whiskas. No, Weasley. Weasley. Com el Ron Weasley. Però són molt petits, no? No, clar. Sí. És que... Ah, Maria, sí. Tenim ganes... Jo l'amo. No, tenim ganes que ens cancel·lin avui mateix. No, sí. Aquests són els nens de l'Albert. El Lluc és científic, no. Mare de Déu, els amics del Lluc, com estan treballant. Sí. No, aquests són els pretendents, però òbviament han crescut. El que passa és que aquí els hem demanat una foto de petitonets, mira que cuquis que són. Te'ls presentarem, però no et direm qui és qui, òbviament, perquè estan ara mateix en l'anonimat. T'explicarem. Perquè ho sàpigues, el de la foto de l'esquerra és el nen, saps? Clar. No, la... Bueno, perquè a vegades... No, sí, no tenia clar, gràcies. Coneixent l'Alberto potser dius, hòstia, la mama. No, la mama no. O la... Potser és l'àvia, també. Bueno, si em coneixessis bé, no aniria amb la mama. Avui coneixerem, bueno, sempre coneixem una mica els seus entorns i coses seves abans de la persona en si. I avui veurem les seves habitacions. Anem a començar per l'habitació del Weasley. I fotrà un terrat... Això de qui és? Amb un cagadero de gat. Res. Perquè té nom de gat. Estic malalt. L'habitació del Weasley. Sí. Doncs això és l'habitació. És molt petita i encara no hi ha moltes coses perquè fa poc m'he mudat. Hi ha la tele, llum, hi ha aquesta petita taula, tamboret, no sé com es diu, hi ha dos nens, plantes, que intento fer una muda de planta, la finestra, el meu amic, que dorm amb ell cada nit per no dormir sol. Aquesta taula és on estudio i faig els treballs de l'institut. Jo sóc dissenyador de moda i aleshores faig els patrons aquí, coses de la feina,
En fi, hi ha l'armari. Molt bé, bueno, l'habitació. A mi m'agrada això. A la Maria Ángel li ha encantat. El que t'ha agradat? Que estudiï disseny de moda. M'agrada, m'agrada. Estarà, és igual que faria uns bons looks, ja, segurament. Mai he estat amb algú que fes moda. Mira, mira, te podria fer... Clar, bueno, sí que és artista, bueno, però... Sí, sí, però no és l'estil de... Però no l'he provat. Molt bé, molt bé. Un artista que no has provat. Mira, un doncs terreny mira, per descobrir. Així m'agrada, aquesta és l'actitud. El Weasley es considera un noi espontani, simpàtic i xerraire. Està cansat de la gent que només vol sexe, no suporta la falta d'empatia, es fixa en la manera de caminar de les persones i li agraden molt les persones actives i espontànies. Molt bé, Weasley. Bona nit, Weasley. Hola. Hola, Weasley. Bueno. Weasley. No, com es deia? Weasley. Aquest Weasley. T'has de... Ara, Alberto, i amb l'ajuda de la Maria, t'has de pensar... Sí, sí, tot rei. T'has de pensar una pregunta per fer-li, per poder descartar o no, en cas que t'agradi, saps? O sigui, per exemple, Weasley, on seria la teva primera cita? O jo que sé, alguna cosa així. Tu què li preguntaries? Ara en Weasley? Sí. Ai. Ai. Weasley, portes bigoti? És important, el del bigoti. No, no, no porta. No, no porta bigoti. Vale. Vale. Una altra pregunta. Maria, ajuda, perquè aquesta pregunta que ha fet no... No té cap sentit. No ho sé. Algun rotllo si sap cuinar o... Sí, vale. Jo pensava algo de menjar, també. Vale, sí. Weasley. Jo t'invoco aquí. Weasley. A veure... Saps cuinar? Passes, el meu nom és Weasley, eh? Weasley. Perdó, m'he equivocat jo, doncs. Weasley. Weasley. Saps cuinar? És Weasley. Sí, sí, em considero un bon cuiner. Oh, ets un bon cuiner. Bon cuiner. Bon cuiner. Quin és el teu plat estrella? Estrogonoff. Què ha dit? Què? Has dit? Mateix? Estrogonoff és un plat russo, d'origen russa, però que al final és brasiler. Uau. Em vols sonar? Saps cuinar? Exòtic, m'agrada. Bueno, exòtic no, però... Bueno, sí, sí. Estrogonoff. Estrogonoff. Doncs, bueno, moltes gràcies, Weasley. Estrogonoff. Anem a conèixer la següent persona. En aquest cas es diu Mickey Anthony. Marc Anthony. Tot noms. Weasley Race, Mickey Anthony, i l'últim es diu Yu. Bueno. Ja tocava una mica de... Anem a conèixer l'habitació d'en Miki. Uns pòsters dels grups que m'agraden, no? Del K-pop ara mateix. Tenim el que jo tinc, on hi ha com figuretes, no sé què, que... Maria, tia, això de la meva boda. Tot coses que he anat com col·leccionant, perquè d'una manera, mica, no? Tampoc més. Però bueno, Cuixi amb el story, amb els bàsics, vull dir, llibres, aquesta cosa. El meu armari on està la meva roba, com alguns llibres més, algunes coses més que no obriré perquè està una mica més, també. Molt bé, Miki. Ui. Molt bé. Ai, a mi aquests pòsters de K-pop m'han encantat. T'ha agradat? M'encanta, m'encanta. Bueno, a veure, m'encanta. M'agrada molt, en general, la música que s'està fent. No, BTS no és el meu grup preferit de K-pop. M'agrada molt New Jeans. Ni idea. New Jeans. A la teva nova cançó surt New Jeans. Clar, si dic això, et faig referència. A la meva mare li agrada, a la meva mare mira K-pop, li encanta. Li encanta, és veritat, a la Montse li encanta. No és broma, es va comprar una samarreta de BTS. I no és broma. És veritat, és veritat. Tenim... Quatre dades del Miki. Es descriu com una persona extrovertida, graciosa i espontània. Té talassofòbia. Repetim. Una altra talassofòbia, tio. Cada setmana ens cada setmana hi ha algun talassofòbia, t'ho juro, eh? O a la immensitat del mar. O sigui, és com fòbia al mar. Vale, sí. Vale. És addicte al ramen, oita? La seva major red flag en una altra persona és que no li agraden els animals a l'altra persona i s'acostuma a fixar en l'olor de les persones. Ai, molt bé. Era una excusa aquí per olorar-lo, eh? Olor a net. Bona nit, Miki. Cocaïna ara, Noel. Ui. Hola. Miki. Però d'on estàs? A sota del mar no, perquè té talassofòbia, però quasi... És un alcatel. Bona nit, Miki, estàs bé? Ah, no, bé. Sí, estic bé. És que sembla que el micròfon és només un auricular. Vale. Ah, vale, d'acord. Doncs... Si li vols fer una pregunta, amb l'ajuda de la Maria, perquè les tres preguntes no m'estan agradant, vale. Alberto. Jo li vaig preguntar algun plan...
Sí, és molt fan. De què? De la, de, el fanatisme és algo seu, en plan, va ser la seva personalitat. Jo vull saber, jo vull saber quin és el seu grup preferit de K-pop. Vale, pues, ara. Com es diu? Miki. Miki. Ets molt fan d'alguna cosa? Ara dirà, de la Maria Hein. Ara li pregunto una cosa. Ui, va contra ell. Soc molt fan... Soc molt fan... Dale, sin miedo. De ballar. A mi, jo m'encanta ballar. No, ballar. Però, vale, però d'alguna cosa, en plan un grup o alguna cosa així. Rollo, bases la teva personalitat en ser fan d'algo? Com, per exemple, els fans del K-pop? Oh. Ah, bueno. No, no, no. Vale. I el teu grup preferit de K-pop, quin és, Miki? Sí, ma... El meu grup favorit de K-pop es diu Dreamcatcher, que de fet van fer concert ahir. Ah, ja sé qui són. Dream... A mi m'agradaria dir una cosa, i és que el Jerry en aquest moment ha trencat aquesta corona. Crec. No tenim rei aquí, no tenim rei, som republicans. Pues a mi m'agrada molt aquesta corona. Vinga, va, anem pel següent, que es diu Lluc, per fi un nom una mica... Saps dir Lluc? Bueno, els noms també són divertits. Que estan perfectes, que jo no sóc cap nomofòbic ni res d'això. Es considera un noi que... Ah, no, anem a veure l'habitació del Lluc, perdó. Anem a veure la seva habitació, exacte, primer. Només entrar veiem un mirall preciós per veure els meus superoutfits. Aquí tinc el meu escriptori, ui, amb la meva gibrella, que em va regalar la meva amiga, perquè vaig fer una obra de teatre de nen petit. Els meus AirPods, llibres, la meva pròxima obra, les ulleres... El llibre de l'autoescola, que encara no he començat i fa setmanes que estic apuntat. Tinc com una estanteria plena de, literalment, merda. Aquí tinc el meu llit, que la setmana que ve m'arriba el meu... llit de matrimoni, però ara mateix doncs, és un llit normal. Tinc el meu aro de llum per fer el meu contingut en català, sobretot. El meu cinturó dièsel, la bossa dièsel, el bolso dièsel, caixes dièsel i la meva col·lecció de gorres, perquè sí, col·lecciono gorres. I bueno, aquí tinc dos armaris bastant grans. Tot això és tota la meva roba. I, bueno, aquí s'acaba la meva superhabitació. Molt bé, molt bé, molt bé. Doncs el Lluc veiem que té pasta, no? Perquè entra... no li hem de dir quina marca és la seva preferida, perquè òbviament és dièsel. Sí, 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 sí. És un contaminador. T'he dit quatre dades i connectem perquè el tenim aquí en telèfon. Es considera un noi carinyós, amigable i graciós. Té claustrofòbia, una altra fòbia. Ratchet fidel de Batguial. No suporta la gent que menja amb la boca oberta i no li agrada el Pol del té. Parlant de Batllal, jo vaig veure... Et vaig veure cantant Fiebre, en directe, tu, Maria. Quan vam anar al desconcert d'ICAT. Això no està gravat, no, però... No, Fiebre. No sé quina cançó vau cantar, però era de Batllal. Xulo varen fer. Quina? Xulo. Ah, Xulo, va. Xulo Remix, parte 2. No sé, que la vas cantar amb la... Amb la Venus i l'Ariox. Venus sí. I l'Ariox, exacte. I no li agrada el Pol, No li agrada el Pol. M'encanta, és que m'agrada tant això. Que li agradi Batllal i que no li agradi el Pol. No t'agrada el Pol, no. Però no s'hi val, s'ha encamalat a la meva aconselladora. S'ha encamalat amb ella i a tu no. Però bueno, tenim aquí el Lluc. Hola, Lluc. Hola. D'on ets, Lluc? Soc de Sabadell. Molt bé, no, ens coneixem? Ai, no ho sé. Perquè tu sempre coneixes a tothom. Et vaig veure a Festa Major o a algun lloc amb el Miki, em sembla. Impossible, jo no surto de festa, no. No, amb el Miki Núñez. Ah, sí, vam anar a un concert del Adala. Ah, doncs això mateix, jo estava allà al costat teu. Molt bé, molt bé. Sí. Alberto, quina pregunta li voldràs fer, Lluc? No? A veure. Aviam, la Maria li ha fet una confessió. Quina és la pregunta que s'ha de fer? La pregunta és... Lluc! Per què sempre que els invoquis amb la Lluc? Perquè és com si parlés amb l'Alexa. S'està rient, li has fet gràcies. Lluc! Quina és la prenda que menys utilitzes? De roba. De roba, Lluc. Jo la tinc molt clara. De roba, eh? Uau. Jo crec que la samarreta. Oh. Que menys? Sí, la que menys t'agrada seria, no? Perquè, per exemple, a l'hivern vaig amb sudadera però sense samarreta sota. Perquè no sóc molt friolero. Anda. Vol... I a l'estiu estàs tot el dia... Desnudo, no? Ensenyant tronc. Aquesta regla de tres. Però és que tot s'ha de portar a sobre, home.
Els, mira, per exemple, els gorros no m'agraden molt. Però les gorres sí. Això és bo perquè no, no és bo. Uf. Res, no ens posem en aquest tema. Només faltava calvofòbia, ara. Tu, No sé què li anava a dir. Alberto, tu quina és la prenda que portes menys? No ho diré, però està escrit al chat. Però no et fas mal, no et passigues la tita? Quan et puges la cremallera? Però todo fluye. En serio, no portes calçotets ara mateix? Avui sí. Ah, vale. Si no et podien deixar uns, de Múnich, que tenim allà. Avui sí, però a vegades toca anar fresca. A vegades vas fresca, eh? Doncs moltes gràcies, Juc. Ara tornem amb tu, vale? Vale, merci. Adéu. Molt bé. Ha arribat el moment que més m'agrada a mi, que és el moment stalker, o sigui, les espies de veritat. Instagram. Efectivament. Oh, m'encanta. Hem fet una investigació profunda a les xarxes socials d'aquestes persones. Tot és públic aquí, eh? Tampoc estem fent res raro. Anem a veure les xarxes socials d'en Weasley. I ara surt una pàgina d'adopció de gats. Ara. En Weasley, aquí està. Mira el camajete. Número de seguidors, 837 a Instagram. Doncs mira, doncs ell, aquí, existint. Vale. Tranquilet, no? Bé, mira, gossets. Vesteix oversize, que diguéssim, gossets. No? Gossets. Saps que us agrada la moda? Vesteix oversize. Sí. Perquè a mi no m'agradaria aquesta cosa. Meu gatinho! Ah, fa la portuguès, eh? La lucha catalana es un ejemplo de resistencia delante del colonialismo imperialista español-portugués, un gran ejemplo de Latinoamérica. Hòstia, no ho he acabat d'entendre. Home, cony, li ho diu ben clar. Sí, però ho he dit en castellà, eh? Jo com moltes altres, he tingut que... Hòstia, el meu professor de català. Més de 2 anys per rebre un no d'Europa. Després d'haver patit una infància d'agressions que m'han fet marxar del meu país... Ah, vale. És de fora. És de... Lloc segur on hi hagués l'oportunitat de construir... És del Brasil, si no m'equivoco. Futur digne, drets humans, té color. Bueno... Claro, és del Brasil, si no m'equivoco. Clar, meu gatinho. No, meu gatinho. Ah, clar, Weasley Reis. Jo me quedo amb el Visca Catalunya. El Weasley Reis. Vito Guki. Anem al Marc Anthony, o sigui, al Mickey Anthony. Mickey Anthony. Ficant tots esprechen. Fa el... Tu speaks Dutch? Ein bisschen, no, home. Sí, no, m'enteixes, tu parles molt bé. No entenc ni idea. Ara podem fer Duolingo Cat. Vale, eh? Mickey Anthony... Tu vas de verd. El Mickey Anthony és clarament... Sí. Clarament K-popero. Eh? Buah, és que no Número de més. Seguidors, 2.341, i aquí està. Pues, com es fa això? Posant així ben xul. Així. Ah, vale, ja ho... Oh! Mira. Fiu-fiu. Fiu-fiu. Una cançó de la Maria. Va. Marc, que no veig res. Vale, següent foto. Els tuits del K-pop. Els tuits. Anem a veure el Piqui, que escriu. The sky is blue, the paper is white, and my cup... Bueno, clar. Vols dir que cal? Ha escalat molt, no? Ha escalat. O sigui, jo quan deia el sky is blue, paper tal, no m'esperava el volcà. Jo tampoc, m'ha sorprès. Igual hauríem de llegir les coses abans de dir-les, no? Es tan weird cuando me encuentro a cierto gay por Barcelona. Se me queda mirando como tratando de interactuar. Pero nunca interactuamos y mejor... Mi madre, tatúate una hamburguesa o unas patatas. Yo, ¿por qué? Mi madre, porque te gustan. Y yo, tatúate tus circuitos blancos. Mi madre, ¿por qué? Porque para que recuerdes que nunca te vas a deshacer de la caspa. Joder, me meo. Uf, qué dur, ¿no? No m'ha quedat clar si li cau bé a la seva mare o no. Era un xiste. A mi no, que m'ha acabat de quedar clar. Ahir m'han explicat un xiste. Va, explica, va. Una mallorquina. Vale. Maria Geng, no vas contra tu. Vale. Madi, ¿qué le dice una tarta a otra tarta? ¿Qué? ¿Quieres más tarta? Jo quasi li estampo l'estrella amb el cap. Però... Perquè veieu que els xistes... Però, tu pots dir, vull fer un xiste. I ja, si dius, vull fer un xiste, ja no l'estàs fent. En plan, realment no fa gràcia. Però tu et dius Alberto o Albert? Què t'importa? Bueno, jo no he entès absolutament tuit, no? Res del que ha passat en aquests últims 5 minuts. Pues perdonar, que no passa res si fas un xiste dolent. Però és que això no és un xiste. Si no entens lo de tarta, quieres más tarta. Què vol dir? Lo de tronco ho entenc. Pues, i algú entén el xiste que acaba de fer que toma a Twitter i l'heu posat. I pues, jo puc dir tonteries. Algú, què has dit? Bueno, som-hi amb el Lluc, va, anem amb el Lluc. Som-hi amb el Lluc. 4.672 seguidors, això són molts. Bueno, és una estrella, no? Una estrella. Doncs aquest és en Lluc.
També sembla K-popper, eh? Per la foto de la dreta al final. Estètic. No, és estètic. És estètic, no és K-popper. És estètic. És estètic. Sí. Molt bé. Has de l'agafar i un crop top, et quedaria bé. No. Té no? Tots els seus amics treballant aquí a altes hores. No, no, no. Mira. Que Lluc, monos. Vamos, Lluc, el Lluc el millor, loco, me Lluc, loco. En Jerry, que no sap què és un K-popper. Totalment. Efectivament, no saps què és. K-popper. Sí, K-popper sí. Però què és K-popper, en fi? Sí, sí, ja, ja, però el meu cap va sonar diferent. Què pot fer? Anem amb la foto dels tuits del senyor aquest. Te veo y me arrepiento de haber sido tu amigo. Anda. Que intens. Ja, com m'agraden a mi aquests tuits d'indirecte, eh? Em fan una gràcia. Jo no els faig, però m'encanta consumir. No, no els faig. L'altre dia tota l'estona amb la gala fem uns tuits d'indirecte. No era una indirecta, era una directa. I què vol dir això? Perquè jo no em vaig enterar. Re, que vam tenir un rifirrafe amb la Kinda Gallins. Ben públic. Ah, però per unes coses que van passar, que es van escoltar i li van explicar de part meva, tot i que continuo pensant que no s'ha de creure bomba. Que li vingui algú i li porto alguna cosa, saps? Però que li digui... Però jo serà típic de... He escoltat que te van dir no sé què... A mi m'arriba informació de que li tiraves la canya al seu nòvio. No, això ja ho sap. No, jo només ho dic això, eh? I què? Va, és broma, va, continuem. Va, Alberto, ara has de fer fora un d'aquests tres. El què? És que no escolto res, tio. No tinc bateria. Llavors, què fem? Eliminem un? Bueno, ha arribat el moment d'eliminar-ne un, òbviament, com sempre. Un dels tres, ho sento molt, o... Ha de marxar. Ui, no, per tota la classe, el Cuchicheo. Recordem els noms. Tenim el Weasley, el Mickey i el Lluc. Jo crec que el segon... No sé com es diu. El Miki, el K-popero. En Miki. El K-popper. Elimines ja. Sí. Si ni demanes perdó ni res. Perdó, Miki, ho sento. O sigui, a veure, no sé si... Bueno, ja tens molt clar, dic, si vols fer-li unes preguntes o una o... No, però és un joc, això. És un joc. Vols fer-li alguna pregunta al Miki abans de decidir-te segur? Quin és el... Miki! Quin és el teu plat preferit? No és el que cuinava tu. No. Ah, no, aquest era el Wish. Aquest era el primer. Ui. Ai, Miki. Miquel. S'ha enfadat. Ho sento, Miki. Home, normal, és que li has dit que no, i després la pregunta li és totalment igual. Però si m'heu de vosaltres. Salvar Lluqui. Miki! Doncs a mi m'agrada molt la carbonara. Perquè la faig molt bona. Ah, carbonara? La fas amb nata? No, espero que no? Com que no? El Joan no la fa amb nata, segur, la carbonara. No. Bé, guanciale... Jo la faig com... Sí. Seguint la recepta original. Clar, molt bé, molt ben bé. Ben fet. He de dir que a mi nata també m'agrada. Sí? Hosti, sí. Amb ceba i tot, no? Sí, sí. Uah. Bueno, Miki, bueno, moltíssimes gràcies. Gràcies, Miki. Gràcies, Miki. T'estimem. És que estem avui amb uns problemes així de cobertura de no sé què, de no sé quantos, i ens hem intentat contactar quan el massa allà, i saps el que vull dir? És una mica complicat. Però ara, qui creus, et direm, no? Qui creus que és quin, perquè així els hi pots veure el Gepetto, la cara. Vale, qui creus que és el Weasley i qui creus que és el Lluc? Pues jo crec que el Lluc és el Ross, no? El Lluc és el Ross sí, i el Weasley és el... És el que està amb la mare o amb l'àvia, no sé qui és. Amb la tia o la germana. El Lluc! Hola, Lluc, com estàs? Se m'escolta bé, eh? Sí, sí, se t'escolta bé. Sí. Vale. Com estàs? Doncs aquí estàs. Hola, Alberto. Ui. Molt bé. Ui. Super. Vols fer-li alguna pregunta? Volies fer una pregunta, Lluc? Ja? Bueno, si vols. Si no, pues no. No, me la reservo per aquí un rato, deixa-me pensar. Pues vale. Weasley. El tenim a mitges. El tenim o no el tenim? Ah, el tenim aquí. Hola, Weasley. Hola. Hola, supermajo. Sí, sí. Weasley. És que no us sento. Tu n'ets? Ets de Brasil? Jo sóc brasilè. Hòstia, bé. Ara s'entén. Oh, Weasley, fes-te una sambinya de Brasil, amb uns ballaringues. No pots fer unes ballaringues? Ah, clar que sí, home. Tu amb mi podria ser. Oi? Anda, acaba de tirar la canya. Weasley. Heu
eu gosto muito de falar brasileiro. Eu posso falar brasileiro com você. Como sempre. Pô, massa, velho. Você fala bem pra caramba, velho. Molt bé, no ho entenc, però... Perquè aquest és un Erasmus a Lisboa i es creu que és el més portuguesinho brasileirinho. Bueno... Pots deixar de lligar amb el meu pretendiente? Gràcies. És que l'he trobat molt guapo. Doncs pues, tapaviles. La qüestió està en que tenim aquí el Weasley i el Lluc i ara tindran 30 segons cadascun per fer un speech. I en aquest speech s'hauran de convèncer per tenir la cita amb tu. Vale, vale? Per tenir la cita la setmana vinent, vale. On serà? Vale. Es pot dir on serà? Uou, saps... Vale, ho sabem després, perquè serà molt guai. Qui començarà? Començarà el Weasley? Sí. Molt bé, Weasley, comença els teus 30 segons en 3, 2, 1, endavant. Jo crec que has de tenir una cita amb mi perquè sóc una persona molt interessant, tinc molta cultura, t'ho puc ensenyar moltes coses que... que t'agradaran. I això, o sigui, m'agrada... ben puguis dir coses de Catalunya, presentar-me més. Ja he vist que és molt famós i per això m'agradaria conèixer una persona que està molt integrada socialment, etc. En fi, no sé. Molt bé, Weasley! Super bé, Weasley! Molt bé. Ara... Obrigat. Amb el Lluquinho, tu s'ho va dir. Lluquinho, tens 30 segons. Bon amic. En 3... Dos. Vale, em va una mica malament la connexió, eh? Tranqui, vale, no preocupis. Tu fes el que puguis. Tens vale. 30 segons en 3, bien. 2, 1... Ja, començo com vulguis. Vale, doncs em considero un tio carinyós, superamigable, superrialler, que sempre dona com el seu 100% a les persones i crec que si tinguéssim una cita riuríem un monton, ens faríem superamics. Si no passés a res, seríem superamics. Et segueixo des de fa bastant perquè sóc amic de l'Albert Tauler, i sóc molt amic i sempre m'ha parlat de tu molt bé. I res, això, que sóc supercarinyós i que ens portaríem superbé, jo crec. I ja està. Molt bé, molt bé. Molt bé, també, ara, Lluquinho. Abans de... Molt bé, Lluquinho, l'Albert. Vale, llavors sí que ens vam veure, ja me'n recordo. L'Albert és el que canta per TikTok i tal. Has de fer una pregunta... Pots... Jo el que m'agradaria ara és que fes la mateixa pregunta als dos, saps? Que sigui la mateixa, rotllo. On seria la nostra primera cita? O quin restaurant... em portaria, saps, en plan per poder decidir una mica més. O salseante, si vols, jo què sé, en plan... Tens dos penys? No. Lluc i Weasley. Weasley. Perdó, Weasley. Weasley és brutal, eh? Recorda el de Slay i ja està. Vale. Té flow. Heu tingut una parella sexoafectiva en els últims 6 mesos en plan intensament? No sé si m'heu entès, però és en plan... Que si heu tingut nòvio... Què vol dir sexe afectiu? De... Fa poc. Claro, o nòvia... O un nòvio, haver sigut un casi algo rotllo que t'ha marcat, saps? Sí. Si us han fet mal. Sí, sí, he tingut un nòvio que hem estat junts 4 anys. Però quan ho vas deixar? I és una persona increïble, som... O sigui, ens importem molt bé. Ah, vale. I quan ho vau deixar? Ahir. No, o sigui, fa 4 mesos ja, 4 o 5 mesos. Rosando o barriga, eh? Vale, Lluc? Weasley. I Lluc, tu què? Jo no he tingut ni nòvio ni res. O sigui que no. Ni unos casis tontorrones ni res. De sexoafectiva no, però o sigui, he tingut ligoteos, però d'esto no. Anda, vale. Anda, diu aquest, no, el pitjor. Puc fer una altra pregunta, Pots super? Pots fer una altra pregunta. Estic ajudant tan poc, jo. Maria, tu ets la millor. La teva presència és... Lluc i Weasley, quin és el vostre signe del zodiac i quin és el vostre ascendiente? I si me podeu dir el lunar i el Venus i el Marte, us menjo el rabo aquí mateix. És que clar, jo així no puc fer el programa. Amb dos, només dient-me dos, estic més que conforme. I el medio cielo també. Medio cielo. Si voleu passar-vos per quants amb la vostra carta astral, i així a la... Teniu una carta astral? La cosa és que jo no creixo en signes. I tu digue'm-el. No passa res. Jo no sé què. Ah, jo soc Piscis. Jo només sé que soc Capricorn. Capricorn i l'altre Piscis, no? A Weasley ha dit.
Weasley, peixos ets? Sí, peixos, peixos. Anda, eh? Això canvia la teva decisió per alguna cosa? És que els dos signes no me donen gaire bones vibes, però no passa res. Tu què ets? Tu què ets? Jo sóc Aquari i, de fet, nenes, d'aquí uns minuts serà el meu cumple. Uns minuts? Què dius? Què dius? Espero que això es sapigués. Oh, no. No sabia. A mi m'agrada. Alberto, que fort! El dia d'Antoni Macías has decidit venir aquí. I quants en fas? 20. 20. Vaya viejo, vaya viejo. 20 anys! O sigui, molt bé. Bueno, doncs mira, començaràs el teu cumple de manera molt divertida. Sí, amb algú. Tu de què ets? Jo som Libra. Libra. Balança. Això quan és? Quan és? A l'octubre. 2 d'octubre. Jo faig l'aniversari 2 d'octubre. El Gerri i jo som Sagitari, tots. Sagitari, però ja. Vale, molt bé. Bueno, doncs ha arribat l'hora perquè vosaltres, amb la persona que escollis, tindràs una cita en un globus, sabies? Oh! En un globus? I a més és superguai, és un globus aerostàtic a Igualada. Ué, com m'agrada Igualada! Un aplaudiment per Igualada! Aviam. Quan ha dit superguai, dic, va, em dirà alguna cosa divertit. I va, i diu que és un globus aerostàtic a Igualada, saps? És com jo què sé. Podria dir que havia entès un globo d'un globo. En plan... No. Així. No, una cita passejant un globo per Barcelona. Un globo sobre el globo. Un globus aerostàtic. Un globo en plan un hamburguesa, de, una pizza sí, o alguna cosa. No. Un deleitor per globus, saps? Això és perquè m'has passat OT, tio. I... Pues és l'aeròdrom. A mi em fa il·lusió, vale, que sigui Igualada, jo he de posar aquí la meva cullerada. És com cullerada. Dir, vaig a esquiar, si no, però al port del compte. Això és llenguatge pijo, carinyo meu. No sé de què m'estàs parlant. Re, broma. Dir. Bueno, això, i serà molt xulo. Bueno, és a l'aeròdrom d'Òdena, no sé Igualada, sinó al costat. On va però començar bueno. La Covid. Efectivament. Bueno, doncs és el teu moment. Ha arribat el moment de triar el Weasley o el Lluc per tenir aquesta cita. Quins nervis, noies. Aquesta nit de la vigília del meu cumpleanys, aniversari, he decidit que la persona que vindrà a mi a fer la cita al globus i serà l'amor de la meva vida sigui en Weasley. Oh my God! Ho sento, Lluc, ets superguapo, Ho sentim molt, Lluc, espero que t'ho hagis passat molt millor. Bé. Gràcies per ser aquí i que vagi els, molt bé. Els amics, que vagi amics del Lluc no, ara mateix. No. Que vagi superbé amb la moda i tot. De veritat, Lluc, el millor. No, cort, no faig moda. El que fa moda és el Weasley. Molt bé. Clar, però si vestia, amor. Però si vestia superbé. L'habitació del Lluc era l'última. Ratchet, Baguial... Ah, vale, perdó, és que he vist molt de dièsel, i per mi dièsel també és moda. Bueno, que vagi molt bé amb el dièsel. I amb l'obra, és la de l'obra. Suport. Amb l'obra. El de l'obra, el de l'obra. Molt vinga, bé. Vinga, adéu, Lluc. I Weasley, què tal, què? Com te sents? Molt guai, o sigui, gràcies. No, home, no, gràcies per haver-nos estat agraït. Molt interessant. Només faltaria. Doncs hi tenen una cita superxula. Exacte. Molt bé, moltes gràcies, Weasley. Estic molt content, estic tan nerviós que no sé què dir. Estic nerviós, no passa res. No passa res, Weasley, ja ens coneixerem. Exacte. Bueno, ja us veureu a la cita. Bona nit, Weasley, moltes gràcies. Perquè ha arribat el moment. Bona nit. Bona nit, Weasley. El Weasley, hòstia, em demà transmet molt bones vibres, eh? O sigui, jo... Té com un somriure molt... No, nenes, m'he enamorat. Jo m'he enamorat, Se'l veu molt mono, molt tímid, no sé, però jo crec que t'ho passaràs bé. M'ho passaré tan bé. Sí, molt humil, també, però... Coneixent-te tu, jo crec que no el deixaràs parlar en cap moment. Una cosa, segon programa que vinc i me dieu xerrapeta. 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 No és culpa meva ser de llengua fàcil. Bueno, que estàs preparat per la cita? Estic tan preparat, de fet. És que... Quina il·lusió! Ai. Que vens a la meva terra a fer una literal, cita! Literal, a pujar pel cel... Parlant de cites i de primeres cites. Maria, com va ser la teva primera cita amb en Joan? És que realment no varen tenir com una primera cita, no? Com... Bueno... Oficial, non. Anàvem a fer fotos. Oh. Fotògrafo! Sí. Jo diria que aquesta va ser una cita, no? Ai, Joan, no sé. Ja són les dues. Ole, ole, no podia ser d'una altra manera que amb una bona... Estrella! Ha
Estrella Damm sempre m'acompanya als millors moments de la meva vida. Com, felicitats! Quines ganes de primavera sou granis, I pots bufar les pernes! Bufa! No diria que sí. Però té a veure amb el Whistler! Per molts anys! Doncs moltes gràcies, Maria, per haver vingut. I moltes gràcies per haver Moltes gràcies per portar la Maria Feina de Consellera. Sou les millors. Jo t'estimo, Maria. Ai, no, tu. Sou absolutament les millors. Espero que gaudiu d'aquesta estrella tan bonica que tens. Et regalem el bot, també. Del Tinder Card. Ole! Mira-la, que bona. Doncs... Molt bé. Doncs res, moltíssimes gràcies a tothom per ser aquí, per connectar-vos un diumenge més. Aquí seguirem, doncs diumenge que ve també, la veritat, oi que sí? I si no, te'n vas tu a algun puesto? No, i gràcies... A... No, la setmana que ve no hi seré. Però gràcies als, meus... gràcies als meus pares per venir-me a buscar i a recollir-me cada dia, perquè soc un impaït sense cotxe. Moltes gràcies. Efectivament. Recordeu que ens podeu seguir a les xarxes socials, @eltindercat... I pel carrer no. Fa no, por. Pel carrer no. @someva_ i @carteres. Apunteu-vos al càsting de 18 a 30 anys, ja sabeu. Com fer-ho? Clímax.cat. ETC, ETC, ETC. I nosaltres marxem. Alerta Medusil. Alerta Medusil. Molt bé, bona nit a tothom.